Hola, som en Sami i l'Albert i avui venim a presentar el nostre experiment. Es basa en descobrir si les hamburgueses del McDonald's es van descomponint al llarg del temps i mirar el procés amb unes hamburgueses normals de quant tarden en descompondre's i si afecta més que estiguin dintre de casa o a l'exterior. Us deixem amb el vídeo procediment. Com podeu veure, aquí dalt a la dreta hi ha una hamburguesa del McDonald's que no ha patit ningú canvi. Aquesta hamburguesa ha estat durant 30 dies a l'exterior i és molt estrany que no s'hagi descomposat ni li hagi passat res. A continuació, el meu company, en Sami, explicarà per què ha succeït això. La raó per la que les hamburgueses del restaurant de menjar ràpid, tant les que estan en un ambient tancat com les que estan a l'aire lliure, s'han posat dures en vez de començar el procés de putrefacció és perquè porten diferents components que fan que s'allargui la seva vida útil. Els principals que solen utilitzar en aquesta indústria són els nitrits i els nitrats, que són dos components que el que fan és que aquestes hamburgueses es puguin conservar i que no pugui créixer ningú tipus de bactèria en elles. I aquesta seria l'explicació de per què es posen dures en vez de començar el procés de putrefacció i ara anem amb l'experiment. L'experiment que nosaltres hem fet és el següent. Hem agafat 4 hamburgueses, 2 de pollastre i 2 de porc. Les de pollastre estan arrebossades. Les hem posat 2 a l'exterior i 2 a l'interior de casa. I hem observat quins canvis han patit, quin es podreig abans, què els succeeix. A continuació teniu els resultats. Espero que els disfruteu i els entengueu. Bé, ja ha passat un temps des que vam posar les hamburgueses. Els nostres resultats han sigut els següents. Les hamburgueses que estaven a l'exterior no han patit una putrefacció tan ràpida com les que estaven a l'interior, ja que això és degut a que com a fora fa una temperatura més freda, crec que té com l'efecte que se'l conserva més. En canvi, com a l'interior de casa la temperatura estava a uns 25-23 graus, doncs ha patit una putrefacció més ràpida. L'hamburguesa que hi havia a l'exterior de pollastre ha patit una reacció que la de l'interior no ha passat. I és que el pernil és com si s'hagués inflat i ha després un líquid que no coneixem el que és, però fa bastanta mala olor. El de l'interior això no ha succeït, però s'ha podrit més per la part de baix. Una altra cosa que ha passat és que les hamburgueses de pollastre no s'han posat tan dures com les de porc. Les de porc, la que estava a l'interior, que s'ha podrit abans, no he sigut capaç de tallar-la. En canvi, l'altra estava molt dura. Les de pollastre sí que han tingut més facilitat de tallar-les. Les conclusions que hem extret d'aquest experiment és que la temperatura afecta molt a la putrefacció, ja que si estàs en un entorn més fred, doncs tardarà més en descomposar-se que si estan en un entorn més càlid. El factor de que estiguin a l'interior o a l'exterior també afecta, ja que a fora hi ha més bacteris i hi ha depredadors, cosa que poden menjar-se al menjar. En canvi, si estan a l'interior, està més protegit. I fins aquí el nostre vídeo. Espero que us hagi agradat, que hagueu entès millor la putrefacció i fins aquí seria. Adeu!